Gent de l'Institut d'Estudis Catalans, protegir la nostra llengua forma part dels vostres plans. Heu volgut ser creatius i heu fet una gran cagada, que a moltíssims catalans ens ha tocat la pebrotada. Torneu-nos els accents, torneu-nos els accents, torneu-nos els accents diacrítics. Ja podeu justificar-vos amb 50.000 raons que nosaltres podem ser molt i molt més torracollons. Normatives tan innobles la llengua fan malbé. Si seguiu així el pronom feble cau també. Torneu-nos els accents, torneu-nos els accents, torneu-nos els accents diacrítics. Com sabem si una dona dona la mà a ma mare? O si algú pren un cafè molt tranquil·lament o molt d'una forma tranquil·la? Com sabem si la neta és neta o s'ha tacat amb suc de mores? Però suc de quines mores? No podrem saber si les noies venen malaltes o venen malaltes. El secret de la dieta mediterrània és el sol. Però quin sol? Soc un soc o un tros de soc? Ai, on collons soc? On collons són els accents diacrítics? Ja no fan falta. Ho deduirem tot pel context. Alerta al context! No som ganduls, som catalans. No ens és cap drama posar una ratlla a les vocals. Una llengua tan ufana i així la voleu protegir. Que sapigueu que aquesta merda de norma la pensem desobeir. Què serà el següent? La doble negació? Mai no ho permetrem! Ha, ha!